No, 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 your no puc. name Sí, is que no hi ha vegada que la vegi que una no pel·li que plori. té tres openings, a mi no me la poso. Benvinguts i benvingudes una setmana més a Sopa de Miso, aquest podcast d'anime que presentem la Mariona Borrull. Hola! I l'Adriana Díaz, què tal, com esteu? Venim d'unes setmanes a les que hem parlat una mica més distesament d'animes com Atac als Titans o Evangelion, no? Que els hem portat una mica més al nostre terreny. I en canvi avui hem dit, anem a posar-nos tristotes. Sí, anava a dir, perquè tu has dit, què tal? Bé. Què tal, com estem? Jo estic bé, però jo sé que potser el tema d'avui serà una mica complicat, perquè avui hem decidit fer un especial animes de plorar. Avui és el dia en què ens posem sinceres i en què us diem que la nostra vida és francament trista i que, bé, per plorar val més que ens paguin per això. Per tant, hem vingut a plorar. Exacte, exacte. Llavors, jo m'agradaria començar això, abans de començar com en la teca com a tal del programa, m'agradaria preguntar-te, Mariona, confessa'ns ara mateix què és el que a tu et fa plorar. D'una pel·li, d'un anime, m'imagino. Sí, per exemple, sí. Jo sóc una persona que li costa molt plorar, de bones a primeres. Ah, mira, sí, a mi no. Em costa molt. Vull dir, jo he tingut ruptures amoroses i moments molt tràgics a la meva vida en què no he tret ni una llàgrima, així de clar. En canvi, quan m'estic enfrontant a una sèrie o una pel·li o un anime, el que sigui, i veig que està molt ben fet, el moment d'adonar-te que estàs davant d'una obra d'art i que aquesta obra d'art d'alguna forma és superior al que estàs acostumada a veure o que és com massa vell, d'alguna forma, a mi aquell moment, o sigui, d'alguna forma se'm desencadena alguna cosa, se'm trenca alguna cosa i I ja no pots parar. Irrefrenable, literalment. Vull dir, és molt fort, això. Jo he plorat en situacions molt estranyes. Vull allò dir... de dir, no caldria plorar en aquest moment i tu has plorat en aquest moment. Si a algú li sona o li ha passat això, vull dir, deixeu-ho en els comentaris perquè pot ser interessant. Espero no sentir-me tan sola. Adriana, torno la pilota. Anime, en quin anime en el que tu creies que no anaves a plorar, has plorat? Explica'ns-ho això. Mira, Evangelion. Sí? És molt curiós. Al final, en vam parlar la setmana passada, però al final d'Evangelion, no sé, vull dir, no entenia res i era com el meu cos va reaccionar, així sí, de clar. Sí, és complicat, és sí, complicat. Sí, sí, sí. Adriana, tu què? Jo és que sóc molt ploramiques. Vale. Sóc molt ploramiques. Llavors jo, a la mínima que passen coses que toquen una miqueta la fibra, sóc de llàgrima fàcil. Sí que és veritat que quan són coses, no tant en animes perquè no ho he vist tant, però per exemple en pel·lis, quan toquen animals... Animals. En plan, a mi no em mateu un gos, tio, perquè jo vaig darrere del gos. En plan, em fa molta pena, perquè són com... trobo que són com éssers innocents, no?, que no tenen cap culpa de res, i llavors em fan com molta paneta. Aquest podcast, en lloc de sopa de miso, s'hauria de dir sopa de quiso. De quiso. T'imagines? Que dolent aquest. Fatal, horrorós. No, però això, o jo que sé, quan lo típic en algun anime, quan de cop comencen amb la música èpica i hi ha un moment allò de dir, vale, portàvem esperant aquesta cançó, això ve relacionat amb el taller que farem després, aquesta cançó és com, era el moment clau de l'anime, doncs jo hi ha hagut escenes de dir, aquí em destrosso hi ha hagut vegades que he hagut de parar els capítols perquè no podia deixar de plorar, de dir, és que no estic veient res, estic sumida en llàgrimes, és horrorós. A Adriana. Veure, Mariona Borrull. Perquè avui el programa hem volgut fer una barreja entre tristor, d'alguna forma, però també una miqueta de cunyeta, perquè aquí no ens en podem estar, evidentment. No. Per tant, us hem volgut portar tres personatges que quan ploren ens fan riure. O sigui, just al contrari del que és potent, no? De què és la temàtica d'avui, no? Ah, exacte. Mira... Un, el primer, te'l dic així de clar, és Nobita. Nobita de Doraemon quan plora cap a Doraemon. Perquè és una cosa espectacular. Jo, de fet, m'he portat una foto per suportar i per fer d'alguna forma de suport gràfic de la meva explicació. I si us fixeu, o imagineu-vos-ho, qui ens escolteu, Nobita quan plora, comencen a sortir-li llàgrimes, no dels ulls, sinó de les ulleres. De les ulleres, directament. De les ulleres. D'acord? Llavors, imagineu-vos-ho, busqueu a Google, si us plau, tecnologia sí, serveix per això. Mai em va fer pena Nobita plorant. Per tant, el primer personatge que ens fa rissa quan plora és Nobita. Perfecte. Mira, si et sembla, anem a parlar de l'anime concret que veníem a parlar avui i després seguim amb més personatges. Puc seguir parlant del Nobita una estona més. Podem si seguir vols. Parlant, però jo crec que és molt més interessant parlar de Violet Evergarden, que és l'anime que vam pactar que parlaríem de... De fet, l'Adriana em va presentar aquest anime
fa uns dies i em va dir, mira't això i fem un capítol, si vols, de la temàtica exacte, de plorar. Exacte. Recordem que fa uns dies va ser el 17 de gener, el dia més trist. El Blue Monday, que es el diu. El Blue Monday, exacte. Sí, i vaig dir, mira, escolta, per què no ens inspirem i fem una temàtica una mica més tristota? I llavors a mi, i li vaig recomanar a Violet Evergarden perquè a mi va ser un dels meus descobriments de l'any passat, té un parell d'anys més, però jo la vaig descobrir l'any passat, està tot a Netflix, per si algú li interessa, tot el que podeu veure de Violet està a Netflix, i és una sèrie que està bueno, l'anime neix d'una sèrie de novel·les lleugeres, a veure si digui bé el nom, de Kana Akatsuki. Kana Akatsuki. I llavors, bàsicament, la sinopsi, així molt breument resumida, a Violet Evergarden ens narra la història de la Violet, que és una jove que és òrfana i que quan era petita, molt petita, la van convertir en una màquina de guerra. No? Estem situats com en un món utòpic, bueno, utòpic no, perquè no és utòpic. Utòpic aquest, no, carinyo. No és utòpic, però en un món que no existeix, no? Però que acaba de passar una guerra molt forta i llavors a la Violet la converteixen en una persona sense sentiments, li erradiquen com tots els sentiments perquè la instrueixen per ser una màquina de guerra i ser una màquina de matar. Com es diu, Anna? Perquè el tipus de, diguem-ne, de personatge que és la Violet s'anomena com muñeca? Muñeca? Sí, perquè què passa? Que la Violet, quan la coneixem, és perquè acaba d'entrar, ella està al càrrec del que era el millor amic de la persona de la qual la Violet està enamorada, i sempre n'ha estat enamorada, i llavors el Clàudia, que és la persona que està a càrrec de la Violet, la porta al seu lloc de treball. Ell treballa en una espècie com de correus que fan una cosa que es diu Auto-Memory Doll o nina de records automàtics, i el que es dediquen en aquesta empresa és que ells reben a clients i llavors les Auto-Memory Dolls el que fan és escriure cartes que reflexin els sentiments que la persona vol pues, enviar doncs, a la seva mare, a la seva mana, a qui sigui. I generalment són persones que no saben escriure o que no es desenvolupen bé escrivint. O sigui, fem una timeline. Exacte. La Violet és una soldat entrenada per no tenir sentiments. Exacte. Que comença a treballar després de la mort del seu estimat. Exacte. Per al millor amic d'aquest. Exacte. Que és un empresari, un entrepreneur. que ha fundat una empresa de correus que s'inventa cartes per gent que no sap escriure. Exacte. I vale, clar, llavors tenim a la Violet, que és una persona sense sentiments, que no sap gestionar-se, diguem... No sap gestionar-se la vida perquè no sap què són els sentiments, és a dir, ella l'últim que li va dir la persona que ella realment estima però no sap que l'estima perquè no sap què és el sentiment d'estimar. Això és molt fort, eh? L'últim que li va dir el Gilbert, que és aquest personatge, és t'estimo. I clar, ella no sap, quan li diu t'estimo és en plan, no sé què m'estàs dient, no sé què és aquest sentiment, què és aquesta paraula. Llavors, és com molt interessant perquè la sèrie bàsicament t'explica com la Violet a poc tornar a entendre què són els sentiments humans, no? I a mi és una sèrie que em va agradar molt perquè era com molt maca... Visualment. A part de visualment, era molt maco veure com aquest desenvolupament, no? Que ara en parlarem. Sí, de fet, a mi, si hem de parlar d'alguna cosa, m'agradaria començar parlant justament de l'estètica. De l'estètica, sí. I com un anime fet per televisió, d'alguna forma, intenta arribar al nivell de bellesa, de pictoricisme, no? Aquesta imatge tan cuidada que té, per exemple, un estudi Ghibli. Per exemple, exacte. De fet, si veieu els capítols, veureu que a nivell d'ambientació, però també a nivell de tracte de la imatge, no? De pintura, estem parlant d'una sèrie que està molt, molt treballada, que és molt bonica, és molt trista. És molt trista, sí. És molt trista i, a més, que d'alguna forma evoluciona el personatge i evoluciona també la forma com nosaltres veiem la bellesa d'aquest món, no? Exacte. I em agrada això molt, no sé què en pensaràs tu, però en un sentit com melodramàtic, no? I tant. Com la Violet passa de ser una persona que no té ànima, pràcticament, a omplir-se, no? Clar, o sigui, és molt interessant veure com, sense fer gaires spoilers, per si algú que ens està veient o escoltant vol veure aquesta sèrie, és molt interessant com, lògicament, aquest personatge té un arc de començar sense saber ni escriure, pràcticament, perquè no sap com gestionar i fa com telegrames, en lloc de fer cartes fa telegrames de tal, stop, sense cap tipus de sentiment, i com a poc va dient, vale, no, i comença a empatitzar amb els seus clients i comença a entendre què és el que li estan demanant, no? I per mi és una evolució maquíssima, i jo no havia vist mai una evolució com tan empàtica, no? En plan, pots empatitzar molt amb aquest personatge en quant a dir, ostres, és que jo també estic una mica descobrint amb tu
què és estimar i què és... d'alguna manera, no? En plan... En realitat, jo crec que... Bueno, aquí ens posem super, super remotius, super personals, eh? Vull dir, si heu vingut aquí per informació, get out. clar, jo crec que això és el que ens passa a tots quan fem un procés de dol, no? Vull dir, d'estar completament en xoc, no? De no estar com dissociats i separats de nosaltres mateixos a aprendre... a acceptar que potser ens fa mal, però que està bé que ens faci Exacte. Mal. Exacte, però clar, és interessant veure-ho des de la perspectiva d'una persona que no sap el que són els sentiments. Ja, no? Ja. I és molt maco. A més, són capítols que són autoconclusius d'alguna manera, és a dir, cada capítol t'explica la història d'un client diferent de la Violet, mm-hmm. i per tant, cada capítol t'explica una història, cada cop una més trista que l'anterior, que dius, jo no entenc com podeu fer encara una història més trista de la que ja ens heu explicat. Tot i així, en tots els capítols hi ha una petita evolució de tots els personatges, però té una estructura molt curiosa, no? Perquè cada capítol és una història molt diferent. És com els Simpsons de plorar. Exacte. A mi m'agradaria saber, dels que has vist, quin ha sigut per tu el capítol més trist, sense fer molt spoilers a la nostra audiència. Clar, a veure, aquí intentarem no entrar en terreny peliagudo, d'alguna Pantanós. Forma. Pantanós, exacte. El de Leiden, per mi. El de Leiden. El de Leiden. El soldat que li demana a la Violet... És que és supertrist, és supertràgic. És tristíssim. Però a més és que és descaradament i no demana perdó, no es disculpa per ser tràgic, així de clar. No. M'encanta. El de Leiden. Leiden és un soldat que li demana a la Violet que li escrigui una carta pels seus pares i per la seva estimada abans de morir, està moribund, ve de la guerra. Jo aquest capítol és que crec que vaig començar a plorar molt aviat i no vaig acabar, o sigui, va ser horrorós. Per mi va haver-hi un que a mi em va xocar molt, que era el d'una mare que s'estava a punt de morir, tenia la seva filla molt, molt petita. La filla no entén exactament què està passant, perquè la meva mare ja no em fa cas, no? La mare, diguem que té càncer, però no té càncer. Una enfermedad d'aquestes que et va com degenerant a poc i que et va deixant molt tocat. I llavors la mare crida la Violet per demanar-li que li escrigui 50 cartes a la seva filla i aquestes cartes li arribaran cada vegada que sigui el seu aniversari. O sigui, cada any rebrà una carta a la seva mare que ja haurà mort i és com... És molt fort perquè crec que també la Violet és un capítol que empatitza moltíssim amb el personatge i és preciós. Vaig plorar moltíssim en aquest capítol. Bueno, l'Adriana sempre plora, però en aquest va plorar més. Més encara, sí. I a més jo trobo que és interessant la qüestió que planteja Violet de l'autenticitat i l'autoria de les cartes. Sí. Perquè clar, dius, ostres, vull dir, tu li estàs escrivint a la teva filla 50 cartes, han de ser teves, no? Clar, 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 clar. O no? També tenim un capítol on dues persones s'intercanvien cartes i es descobreix que no les estan escrivint elles, sinó que les està escrivint algú altre, no? Mm-hmm. Llavors és com un... Imagineu-vos parlar per WhatsApp amb el vostre estimat / estimada i que no sigui ell, no? Clar, llavors, clar. Jo crec que això és molt interessant també per reflexionar-ho després de la sèrie, no? I, no sé, per fer una birra al respecte, eh? Sí, així sí, de clar. Sí, sí, sí. Que, sí, sí. I a tu, a part de la Violet, quin és un personatge que diguis? Aquest m'encanta. Vinga. Em tiro a la piscina, eh? Sí, sí. Per mi, he buscat el nom a internet, perquè aquesta pregunta la portàvem preparada abans, que es diu Leon Stefanotis. Leon Stefanotis és un personatge que a mi em resulta complex, és molt complex, sí, perquè és un personatge que comença sent en el seu capítol molt misògin, sí, molt misògin, i és un personatge que acaba molt malament. Però, si ens fixem en el seu disseny de personatges, ell és... Ell, perquè dic ell, però justament el meu argument va tot al contrari. Sí. És una persona que és molt afeminada, molt misògina. Tanto, eh? Andrògina! Andrògina! És molt andrògina! I misògina també. Però és molt andrògina. Llavors, crec que en l'anime, que és un camp on és tan important el que és el disseny de personatges, que s'estiguin apostant per dissenys i per looks que no són ni de tio ni de tia, a mi em sembla molt interessant. El millor és que no és l'únic personatge que és així, perquè hi ha més d'un que trenca una mica les regles del que haurien de ser els personatges com a tal. Per això us dic que per mi és una sèrie molt interessant. Sí. Jo crec que per mi, potser jo sóc aquí ara molt bàsica, però per mi el Clàudia, que és aquest mentor, aquesta figura paternal, protectora de la Violet, no? que està per ella i que tal, a mi em mata. És que és m'encanta. Bueno, la veieu aquí, està... M'encanta. Muerta. És meravellós. Muerta. M'encanta.
m'encanta. Ok, molt bé. Bueno, escolta, hem fet un bon repàs de Violet. A mi és que és una sèrie que... Adriana. M'agrada molt. Perdona, digue'm. Ja, sí, molt bé. Violet està molt bé i sí. Tal. Digue'm un altre nen que et plora miques, que et faci risa, per favor. A mi? Sí, venga. Vale. A mi hi ha un que em posa molt nerviosa, que és d'un anime que de moment no hem parlat, que és Boku no Hero, que és el Mineta. No suporto, no puc amb el Mineta. Mineta? Mineta. És un retoño que no aixeca dos pams de terra, que és tremendo, és molt masclista i que l'únic que fa és plorar perquè les dones no li fan cas, perquè evidentment com l'han de fer cas, sí, és un... Tenim aquí un patró. De nens que no ens cauen bé. Nens que no ens cauen bé perquè les dones no els fan cas i no els agrada. Xatus, vull dir, apreneu una miqueta. No, tremendo. Vale. Mineta, després, no, nunca. Ens havíem de recomanar l'un a l'altre. Sí. Un anime que ens agradi. Vinga. Per no parlar només de Violet, volem recomanar algun anime més i hem dit, escolta, recomanem un que tu no hagis vist i que jo no hagi vist i així acabem de completar això, no? De fet, ens havíem posat com a requisit d'alguna forma 3 punts, no? Mm-hmm. És a dir, vendre un anime a partir de 3 raons per veure-la, perquè, clar, tu pots estar mitja hora parlant del teu anime preferit, vull dir, i més si és de plorar. Sí, dir. Sí, aquell sempre. Aquell capítol és que m'ho vaig passar tan malament, tu no saps, tu no ho entens. Fatal, és com fatal. Un carinyo, clar que no ho entenc perquè no he vist l'anime encara. Per tant, us hem portat 2 animes que a nosaltres ens agraden molt, que ens intentarem vendre l'un a l'altre a partir de 3 raons. Doncs mira, si vols començo jo. Dale. A mi hi ha un que em va agradar molt, que els últims 3 capítols jo no aixecava cap, allò va ser horrorós. No aixecaves cap? Llavors com llegies el subtítol? El vaig parar els capítols més d'una vegada perquè no podia deixar de plorar, era horrorós. Que és You're Lying April, que és un anime meravellós. I els meus 3 punts és un per la història, perquè t'explica la història d'un nen tormentat per la mort de la seva mare i que des d'aleshores, des de la mort de la seva mare, no sent les notes musicals. I és un, no, és un nen que es dedica al piano, que sempre li havia agradat molt tocar el piano i des d'aleshores... O sigui, es traumatitza. Està traumatitzat per la mort de la seva mare i per l'actitud de la seva mare abans de morir i llavors deixa d'escoltar i deixa de sentir les notes musicals. I llavors arriba una persona a la seva vida, que és la noia protagonista, que li demana que li faci d'acompanyant perquè ella és violinista. Violinista. I llavors és la història és molt forta perquè és com el redescobriment de la música per aquest personatge principal i a mi em va semblar meravellós. D'altra banda, els colors de l'anime són molt interessants perquè la paleta de colors va canviant segons l'estat d'ànim dels personatges. Llavors és molt maca perquè és una sèrie molt trista, però la paleta de colors a mi em va semblar molt interessant perquè clarament quan estan super contents és com tot molt vívid, però en canvi quan estan més tristos, però no és exageradament trist el color, m'entens? O sigui, és com, va molt acorde amb... És sutil. És molt sutil, exacte. I d'altra banda, evidentment és un anime de música musical, jo destacaria molt la música perquè estem davant d'un anime que la clau de la història és la relació que tenen els personatges amb la música i per tant la música és... Bueno, és música clàssica i és molt maco d'escoltar i de veure. Ok, alright. Sí. Me'l compres o no me'l compres? Crec que sí, crec que sí. Vull Visca. Dir, i a més perquè l'Adriana fora de càmeres, vull dir, ja me l'havia recomanat més d'una vegada sí. En contextos molt diferents i és com un, bueno, pesadeta, sí? El mirarem sí, sí, així de... I el teu? Jo t'havia portat Steins Gate. Steins Gate, vale. Que de per si no és un anime, diguem-ne, volgudament de plorar, si és que existeixen, però sí que jo te'l venc per 3 raons. Vale. Number 1, per la història també. Vale. Steins Gate és com... És el cerebro galàxia dels melodrames. Vale? Vull dir, és el cerebro galàxia dels melodrames, però també de les històries de ciència-ficció. T'explico. És la història d'un científic amateur, que li costa molt connectar amb el que són els sentiments i amb les emocions de la gent que l'envolta, no? És un tio que s'ha rodejat d'un aura i d'un personatge que no sap com destruir d'alguna forma. Fins que un dia descobreix una màquina del temps, no? Inventa per error una màquina del temps que li permet tornar enrere i arreglar d'alguna forma la línia temporal en la que viu, de manera que si algú ha tingut algun problema el pot solucionar. Superinteressant perquè està rodejat de gent molt, molt desgraciada. A mi això fa una mica de por, eh? Clar, la cosa és, ell comença a arreglar tots els problemes de tots els seus amics i comença a descobrir el que és ser estimat, no? I que t'agraeixin les coses i d'alguna forma que la gent del teu voltant estigui molt bé. Fins al moment en què se n'adona
que hi ha una cosa que falla. No dic res més, eh? Vale. Hi ha una cosa que falla i que ha de tornar a enredar tot el que ha desenredat. Vale. D'alguna forma ha de tornar a desarreglar i ha de, com se'n diu això, estropear, ha d'amargar la vida dels seus amics i ha de tornar a fer que tot estigui tan malament com abans perquè el futur sigui possible. És una cosa molt tràgica, realment, vull dir. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Molt, molt tràgica, però, diguem-ne, juga amb el que és el viatge en el temps i juga amb el que és les expectatives i el voler que els teus amics siguin feliços, que jo crec que és una cosa que ens passa a tots, de forma superintel·ligent. Vale. A més, té una narrativa d'efecte papallona, gairebé diríem, perquè tot el que és, per exemple, les petites accions són molt importants. És a dir, que un temporitzador tingui un 0 o tingui un 1 és molt important, que un personatge perdi un objecte és molt important, que això estigui aquí i no estigui allà també, de forma que no cal que t'expliquin grans teories ni grans universos perquè t'importi molt el que està passant, perquè cada detall importa. Vale. I després, perquè estèticament és una passada. Sí? Vull dir, sí, en sèrio, el Tòquio de Steins Gate és un Tòquio que es construeix, gairebé et diria, a base de plans detalls. D'alguna forma, és com que el Tòquio que hi ha a la sèrie no és un Tòquio viscut, sinó que és un Tòquio somiat. I això a mi em sembla superinteressant. Doncs... Per tant, Steins Gate... Jo te la compro. Me la compres? Jo crec que te la compro. Consti que no hem planificat que ens les compraríem. No, la veritat és que no. Hi havia la possibilitat de que no. No, però com que ho explica també tot la Mariona, jo li compro. Mira, et dic el tercer nen plorant. Vinga, va. Senyor Zenitsu, Zenits, passi per secretaria, si us plau. Jo sabia que això vindria, Em sap molt de greu, vull dir, un nen que plora cada vegada que una noia no li fa cas, com hem vist, és una cosa recurrent a l'anime, sí. I no la comprem. Sí. No, que va. He de dir per això que a mi em cau millor el Zenitsu que el Mineta. Posem Nobita, Mineta, no. No. O sigui, jo, la meva escala, jo crec que seria Zenitsu, Nobita i després el Mineta. És que no puc amb el Mineta, no puc. Hem de dir que el nom no acompanya. No, és que és horrorós, és horrorós. Bueno, escolta, Mariona, aquesta setmana et toca a tu fer el taller que jo t'he preparat. Jo t'he preparat un taller en el que et presento uns quants animes de plorar. Vale. O amb els que jo he plorat amb tots, almenys. Oh my god, estic llavors, veient això. I llavors, el rànquing és deshidratació profunda. Ahà. Déu-n'hi-do, simplement Déu-n'hi-do. Vale. Literalment posa simplement Déu-n'hi-do, eh? Simplement Déu-n'hi-do. És com no deshidratació profunda, però podríem haver arribat a això. Ahà. Una llagrimeta tonta. La tinc pendent, però pinta plorera forta. Vale. O realment has plorat amb això, Adriana? Pinta plorera forta. Exacte. Això. I realment has plorat amb... Vale, okay, vale, venga, perquè podria ser que algun t'ho digués, ostres, pues amb això jo potser no he plorat. A més, m'has començat amb un potent. Clar. The Wind Rises, em sap molt de greu, deshidratació forta total. Vull dir, al final d'aquesta pel·li... No, tremendo. Un malson per les meves... com se'n diu això? Pestanyes? Pestanyes, sí. No, bueno, tremendo. Sí. Vale, després, sisplau, A Silent Voice... una llagrimeta tonta, eh? Em sap molt de greu, però vull dir, la premissa està bé, però és una miqueta simplona, no? Però te la treu. Te la treu. Bueno, jo vaig plorar, jo vaig plorar. Si et deixes, te la treu. La tumba de les luciernes. He anat a matar. És horrorós. És horrorós, efectivament. Deshidratació profunda, com no, vull dir. O sigui, si hi ha algú d'aquí que no ha plorat amb la tomba de les lluernes, no teniu cor. És que no. És que no teniu cor, directament. Xapeu aquest vídeo, no volem la vostra visualització. Vale, Steins Gate. Déu-n'hi-do, simplement Déu-n'hi-do. Sí, vull no? dir, perquè al final de la sèrie és molt emotiu i jo vaig plorar molt, però jo entenc que hi hagi gent que no. Després... Banana Fish. No l'he vist, aquesta. A veure, Adriana, 20 segons, descriu-me-la. Banana Fish és bàsicament un noi desgraciat que han estat abusant d'ell tota la vida i que el fiquen en lius d'una droga nova que han tret i hi ha tot un tema de màfies pel mig i que s'enamora d'un noi de Tòquio que ha vingut a fer-li un reportatge. És simplement horrorós. Gràcies, Mapa, per fer-me plorar tant. Meravellós. És simplement horrorós. Aquest és el simplement horrorós. Meravellós. Siguiente. Fruits Basket. Oh! Fruits Basket, versió 2001, eh? La primera, la bàsica.
A veure, per nostàlgia, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, sí, sí. Ara sí. Mateix no sé si ploraria tant, però en el seu moment em va tocar... Amb el segon m'he arriscat perquè no sé si l'has vist. És Given. No l'he vist. Given, bàsicament, va d'un noi que ha tingut un moment trauma fa uns mesos. Sí, un noi. I llavors arriba a un institut nou i entra en una banda de música. Però és com tot molt emotiu, tot molt d'enamoraments, romanticot, tal... Jo vaig plorar molt en el capítol 9, exactament. La gent que hagi vist Given sap exactament en quin moment vaig plorar. I la decisió està feta... Però tu no l'has vist, per tant... La decisió està feta, per tant... jo no ho sé, vull dir, acabem de posar Given a... Realment has plorat amb això, Adriana? També t'he de dir... També t'he de dir que, diguem-ne, el que fa plorar la gent varia molt. Clar, subjectivament. Jo és que hi ha un moment en el capítol 9 exactament que vaig dir, aquí la perdo jo. Vale, vinga, vale. Va, anem. Les Nana. Calces. Nana és una meravella. Deshidratació profunda, vull dir, així de clar. Construeix dos bons personatges femenins i posa-me'ls així i ja està. Oh, aquesta no l'he vist jo encara. I want to eat your pancreas. No l'he vist encara. El títol tira enrere. Ja està, així de clar. No sé, mira, realment has plorat amb això, Adriana? Em sap molt de greu. Bueno, endavant. Després, què tenim? Violet. Ah, és Violet. Hola, Violet Evergarden, clar. Amiga. La protagonista del capítol. Em sap molt de greu, però deshidratació profunda. Deshidratació profunda, 100%. En efecte. Això és Your Lie in April? Vale. Clar. Vale. A veure, l'hem comprat abans... Déu-n'hi-do, simplement Déu-n'hi-do. I finalment, Your Name, sincerament, vull dir, no. Sé que estic en contra de tothom, vull dir, sé que m'odiareu per això. Sé que m'odiareu i no us culpo. Però què? No. Oh, your Name, sí, és que no hi ha vegada que la vegi que una pel·li que té tres openings, a mi no me la posi. Jo és que em poso la banda sonora quan estic deprimida. Mira, jo vaig estar, o sigui, vaig estar a 2 segons d'aixecar-me del cine i marxar. Mariona. Vull dir, tenim l'Albert, el productor aquí darrere, que està flipant, però em sap molt de greu. No, nois, és que no. Bueno, Mariona, crec que ha arribat el moment de despedir-nos de la gent, perquè no pot ser, no puc... Acabem molt malament avui. Em sap molt greu. És el escolta'm. Capítol en què hem perdut ja, o sigui, sí, l'Oremus. No passa res. Però jo crec que hem fet moltes recomanacions i, per tant, jo us recomano que les veieu totes. L'última recomanació és que les veieu totes. Exacte, que, bueno, que ens comenteu si heu vist alguna, si quina us heu vist, quines us han agradat, i que ens seguiu a les xarxes socials de Serilizados, que ja sabeu que allà posem totes les novetats, i ens veiem la setmana vinent. Apa-siau! Adeu!